Aquesta setmana a Blog TDI tenim ni més ni menys que Charles Darwin com a convidat principal. I és que el dia 12 farà 200 anys del naixement d'un dels científics més rellevants i atrevits de tota la història. Per això parlarem dels blogs de la TDI que han escrit sobre ell, de l'exposició sobre els impossibles de la ciència que es fa a Gavà i d'il·lustradors científics que treballen molt a prop nostre. Aprofitarem per rescatar El malson de Darwin, un documental que explicava la tragèdia de la inserció de la perca del Nil al llac Victòria i que va ser considerat el millor documental europeu del 2004. I encara ens quedarà temps per parlar de l'exposició interactiva Metamembrana i de les estrenes dels cineclubs més propers. La banda sonora avui ens la porten els nominats als Premis Enderrock d'aquest any. Què? Et quedes amb nosaltres? El 12 de febrer es celebra des de fa uns anys el Dia de Darwin, un dia per commemorar l'aniversari del naixement del científic Charles Darwin i una oportunitat anual per treure a la llum la il·luminadora contribució a la ciència d'aquest investigador. Aquest any és més especial que mai. La casualitat ha fet que en el 2009 coincideixi el 200 aniversari del naixement de Darwin amb el 150 aniversari de la publicació de l'obra que el va fer famós, L'origen de les espècies. Les idees de Darwin i del seu col·lega Alfred Wallace van treure a la llum fonaments de la ciència que van afectar no només a com percebim el món de la biologia, sinó també a com l'observem i com l'entenem. Des de la publicació de L'origen de les espècies, els principis de la biologia evolucionista s'han convertit en bases fonamentals per camps com la medicina, l'agricultura, l'enginyeria genètica i fins i tot per l'economia o la planificació urbanística. La pròpia idea del canvi per l'evolució a través del temps ha arraigat en l'imaginari col·lectiu de formes que no podem ni imaginar. Televisió de Catalunya ens informava fa uns dies de l'exposició dedicada a Darwin al Museu d'Història Natural de Londres. Va ser la seva ment la que va revolucionar el món a mitjans del segle XIX. Charles Robert Darwin va descobrir el mecanisme darrere l'evolució de les espècies i va remoure els fonaments del cristianisme quan va explicar que l'home només és una espècie més dins del món animal. El Museu d'Història Natural de Londres celebra el bicentenari del naixement del biòleg amb una exposició que il·lustra el seu recorregut vital i científic des que el germen de la seva idea va néixer quan era a la universitat. Va tenir una formació molt intensa a Cambridge gràcies al professor Henslow, que li va ensenyar com reconèixer la diferència entre les espècies de plantes. Així és com la seva ment es va acostumar a buscar el canvi, que és el fonament, el terreny fèrtil on comença a fermentar la idea de la selecció. Quan va acabar la carrera, Darwin es va embarcar a bord del vaixell Beagle en una expedició que el va portar des d'Amèrica del Sud fins a Austràlia i que li va permetre estudiar les espècies més exòtiques. Però van ser aquests dos ocellets de les Illes Galàpagos i les diferències que hi va observar els que van ajudar-lo a inferir la teoria de la selecció natural, que els individus que millor s'adapten a l'ambient són els més preparats per sobreviure. Quan Darwin va tornar del viatge, amb 27 anys, ja tenia aquesta fantàstica idea, però necessitava proves. I va passar els següents 20 anys treballant a casa seva i recollint l'enorme quantitat de proves que van demostrar la selecció natural. Va estudiar crustacis, coloms, tenia científics arreu del món experimentant i enviant-li els resultats. Quan Darwin va publicar L'origen de les espècies, fa 150 anys, sabia que tiraria per terra la creença que Déu havia creat l'home a imatge seva. La primera edició del llibre es va esgotar en poc temps i la comunitat científica va adoptar ràpidament els seus ensenyaments. La controvèrsia continua avui amb el moviment creacionista i per això l'exposició dedica un apartat a recordar que no es pot barrejar religió amb ciència i que més enllà de l'home i de Déu, la teoria de l'evolució mai ha estat refutada, sinó que l'han confirmada tots els posteriors avenços científics. El Dia de Darwin es realitzen activitats arreu del món per commemorar la cita i per recordar que, més enllà de religions i creences, la teoria de l'evolució, que encara molts s'afanyen a criticar, no ha pogut ser refutada científicament 150 anys després de la seva publicació i que ha servit de base per l'avenç científic de múltiples disciplines imprescindibles per a la nostra vida quotidiana.
El Museu de Gavà acull l'exposició Els impossibles de la ciència, una presentació que ens mostra amb molt d'enginy, a través de diferents experiments i mecanismes, el punt de trobada entre la ciència i la màgia com a fil conductor per poder conèixer alguns dels principis físics i químics que sustenten els grans trucs de màgia de la història, com desaparèixer o levitar.